Un recorregut més ampli, escenes noves i figurants amb mascareta van ser les principals novetats de la 46a edició del Pessebre Vivent de Fontcoberta. Per Sant Esteve, centenars de persones van visitar el nucli antic de Fontcoberta per participar d'una de les tradicions nadalenques més arrelades a la comarca, la del Pessebre Vivent. Després del parèntesi de l'any passat, enguany es recuperava la proposta, però fent alguns canvis, amb el principal objectiu d'evitar aglomeracions i respectar al màxim les mesures de seguretat. Aquest any el recorregut es va canviar perquè els espais fossin més amplis. Així mateix es van reduir al màxim les escenes teatralitzades perquè els visitants no s'haguessin d'aturar. Tot i això, es va deixar marge per sorprendre els fidels de cada any. Hem readaptat una mica el campament romà, hem recuperat escenes en el on hi havia la taverna, l'hem ficat en un altre puest, en un altre lloc on no era habitual fer-lo. Al mercat hi hem afegit nous elements, noves escenes i com a més significatiu el recorregut que ha canviat completament. Aquesta vegada només es va fer una única sessió el diumenge 26 de desembre des de les 7 de la tarda fins que van acabar d'arribar els visitants. Tot i la incertesa, des de l'organització confiaven en que els visitants respondrien i anirien a veure el Pessebre Vivent, sobretot perquè l'any passat no es va poder fer. Nosaltres tenim l'esperança de que la gent respondrà. L'any passat, com bé sabeu, vam poder fer un pessebre virtual que es va veure per els dies de Nadal i Sant Esteve per TV Banyoles. I aquest any ens hem arriscat a fer-lo en viu una altra vegada i fer-ho només un dia, un passi, no? Que durarà doncs, l'estona que anem tinguent visita, diguem-ne, amb circuit lliure. O sigui, la gent entrarà i no trobarà, el que sí que no trobarà aquest any seran escenes molt parlades i molt teatralitzades per tal de que flueixi una mica i no hi hagi evitar les aglomeracions, dit així. Llavors, nosaltres hem posat il·lusió en fer-ho i esperem que la gent respongui. Com és habitual, al final del recorregut, els visitants els esperava un got de xocolata calenta com a colofó final de l'edició d'aquest any del Pessebre Vivent de Fontcoberta. Recordem que el cap de setmana anterior també es va poder veure el Pessebre Vivent de Vilavenut, l'altre pessebre del municipi.